Bona tarda. Estem aquí una altra vegada per a fer-vos recomanacions de lectures des de la biblioteca. El llibre que us volem recomanar aquesta tarda és el que hem llegit al Club de Lectura d'aquest mes d'octubre. Es tracta de L'ombra de l'atzavara, de Pere Calders. I bé, en teniu dos més aquí perquè Pere Calders és un dels escriptors, diguéssim, clàssics dintre de la literatura catalana. És un dels escriptors més llegits. Quan diem clàssics, sempre pensem una mica en escriptors, diguem-ne, d'èpoques o de segles passats. No, en aquest cas estem parlant d'un escriptor que va fer tota la seva vida literària durant el segle XX, però que és un dels més coneguts, dels més llegits i després dels que ha usat més bé la nostra llengua, la llengua catalana. Pere Calders va començar la seva vida literària als anys 30 i després de la Guerra Civil es va exiliar a Mèxic. Allà hi va estar vivint i treballant durant al voltant de 23 anys. L'any 1962, si no recordo malament, va retornar a Catalunya i allí va continuar doncs, la seva tasca d'escriptor i va publicar L'ombra de l'atzavara, que fa referència doncs, a la vida dels exiliats a Mèxic. L'ombra de l'atzavara va guanyar el Premi Sant Jordi, i és una novel·la que retrata molt bé doncs, tot aquest món dels exiliats catalans, tant pel que fa referència a l'estructura social que tenien com també al que seria el retrat de la vida dels mexicans, de com tenien estructurada la seva societat, dels costums i després d'aquesta integració dels nouvinguts d'origen català. És una novel·la que té moments molt divertits, té també moments molt tràgics, però el Pere Calders té la gràcia de que aquests moments tan durs te'ls fa païdors, te'ls fa digeribles, i al final sempre acabes l'obra amb un somriure als llavis. Perquè es feu una miqueta d'idea de com és aquesta novel·la de L'ombra de l'atzavara, en fem un petit tast. En Deltell, el protagonista, estava content perquè a camí de l'editorial havia tingut una idea. Era igual demanar 200 que 500 pesos i en demanar 500. No aniria tan escanyat i de dilluns a dissabte podria portar diners a la butxaca, la qual cosa el feia content i li dona una eufòria que va decantar-lo cap a una activitat frenètica. Es va treure l'americana, s'arromangà les mànigues de la camisa i va posar-se al costat de l'ajudant de la Nigua. El minyó ronsejava perquè ja ho havia proclamat a temps. No volia assumir una responsabilitat que no li pertocava. Però en Deltell l'empenyia i la premsa va funcionar com era degut. A més, com que Xevo no tenia ajudant, el titular del càrrec havia telefonat dient que tenia migranya, en Deltell anava d'una màquina a l'altra com una llançadora. I era realment útil.